Les nostres funcions, com els comentava, és informar la població en aquest sentit i fer una crida des d'aquí, des dels mitjans i des del cos de Mossos d'Esquadra, per agrair a la població que fins ara ha tingut un comportament exemplar en aquest sentit i poder continuar en aquest sentit per evitar entre tots la propagació d'aquest virus. Tot i això, nosaltres ja tenim dissenyat un acte pro forma en el cas que hi hagués un incompliment sostingut d'aquestes prohibicions, doncs sí, òbviament s'aixecaria un acte en aquest sentit. No, de moment no. De moment és el que els deia abans, agrair a la població realment el comportament exemplar que estem tenint. Tenen certes excepcions. Per exemple, el cas d'un restaurant o el cas de fer una activitat en un espai tancat dintre d'aquest radi que parlem, està permès. L'accés a aquests jocs s'ha de fer per les vies que estan habilitades. Entenem que no es pot anar per vies que no siguin camins o carreteres. Estem a l'ordre d'un miler d'efectius del cos com comentava abans, cos de Mossos d'Esquadra i els altres agents amb torns de 24 hores, desplegats en aquesta zona que els comentava. No hi ha cap novetat. S'està fent, això sí que els confirmo, que s'està fent un equip d'investigació conjunt amb Guàrdia Civil, els especialistes per part de Mossos d'Esquadra i de Guàrdia Civil en aquesta matèria i s'estan iniciant les investigacions. Una previsió d'ampliar un tercer radi o està contingut en aquests dos? En principi estaria contingut en aquests dos, no hi ha altra previsió.